todos. Yo soy la periodista Mira. Quin és el títol de la teva notícia, periodista? Unos pescadores salvan a una tortuga marina. Molt bé. Un día he ido con mis padres a Esgrau a ver una tortuga marina. Ah, sí? Sí, I que estava a la mà o a la terra? a la mar. Ah, i com era? Era así. Ah, o sigui, era petiteta, no? Sí. Sí. I trobes que seria bona idea que els poguessin posar a la pantalla digital? Sí. I així el veurem. I què més? M'ho vols explicar alguna cosa més? Sí. ¿Qué es un tiburón tigre y una tortuga marina? I quants són? Un tiburón tigre es un tipo de tiburón que es así. Que és molt gros. Sí, y una tortuga marina es un tipo de tortuga que vive en el mar y pequeñito. Que sortia una tortuga que era blava. I aquí me sembla un poquet blava. Sí, ho sembla, sí. També té un pot de marró. Van corrents molt ràpides i van anar a moltes distàncies sense descansar. Ah, uau. Y también, mira, los pescadores se van con barca de remos. Anaven en barca de rems, els pescadors? O de motor? Era una barca grossa o petita? Grossa. Devia ser millor de motors, perquè si van trobar aquesta tortuga i aquest tauró segurament devia ser als fons de la mar. ¿Los tiburones tigres tienen dientes afilados? Tenen els dents afilats els tigres? Els taurons tigres? Sí. Jo crec que sí, perquè aquí no sabeu prou bé, però tots els taurons tenen una bona dentadura, Los tiburones tigres pueden comer piedra y también por manjarle. Y también esas tortugas son petitas o grosses. Poden ser petites o grosses, les tortugues de la mar. Patitas. Yo tengo una patita. I grosses també, jo trobo que sí. ¿Y la mamá? Sí. Per què viu al fons de la mar aquesta tortuga? Porque son tortugas y viven en el agua porque le gusta el agua. Clar, són tortugues de la mar. Les de terra viuen a terra i les de la mar viuen al fons de la mar.